L'experiència que més m'ha impactat durant aquest temps de pandèmia l'he viscut fa molt poquet temps, perquè he tingut el plaer, el privilegi de treballar amb un grup de professionals de l'hospital que estan patint les seqüeles post-Covid. Els hi vaig organitzar una sèrie de sessions d'activitat física i en una de les sessions, una de les companyes, vaig veure que amb un dels exercicis que estaven fent es va quedar aturada i no en tenia per què. Aleshores vaig anar cap a ella i li vaig preguntar què li passava, si tenia algun problema, i em va dir que s'havia aturat perquè se n'adonava que fent aquest exercici no tenia coordinació, no sabia coordinar-lo. La seva angoixa va créixer una miqueta més perquè, a part, ella em va comentar que tenia problemes de concentració. Aleshores, tota la informació que li donava per tal d'executar aquell exercici no la retenia, i això sumava a que va veure que no podia coordinar aquell exercici. Aleshores, li vaig dir que tranquil·la, que això ho podríem solucionar, que continués venint a les meves sessions, i de fet ho va fer així. Va ser una satisfacció molt gran per mi, també per ella, perquè mitjançant un exercici simple d'activitat física, exercici físic, es va adonar que tenia aquesta mancança de coordinació que ella desconeixia, i entre les dues, doncs, a poc a poc, vam poder anar solventant el problema, i realment va ser una satisfacció molt gran veure com aquella persona s'esforçava i que cada dia, a poc millorava.